Ara el que explicarem és el mòdul de CAP del nen sa. Per poder accedir a ell, tenim dues opcions. Una, entrades de dades clíniques, programa del nen sa, o una altra, a través de l'icona del Xumet. Entrant a dins, ens trobem amb aquesta pantalla que a la part de dalt trobem accessos directes a diverses pantalles de l'ECAP. No? Com per exemple, la primera és merament de consulta, que és sobre els protocols d'activitat preventiva del nen sa, dels cribratges que es fan a la consulta, els avisos per entrar directament al seguiment clínic, aquestes per fer informes de radiologia, aquí per programar visites per un altre dia, per demanar una analítica, per visualitzar analítiques fetes anteriorment, per al seguiment analític, per sol·licitud de radiologia, per entrar directament a la intel·ligència activa, per la pantalla de valoració d'infermeria, a condicionants i problemes, a derivacions, per fer una prescripció d'una medicació i a les vacunes. Val? Aquesta pantalla, també aquí, trobem tres pestanyetes. La primera pestanyeta que fa referència a dades generals. Aquesta pestanya, quan ve per primera vegada un nounat a la nostra consulta, tenim la possibitat de registrar tant dades personals com dades familiars. Referent a les dades familiars, podem enregistrar el genograma i podem escriure altres dades generals sobre el pare, la mare, de què treballen, on viuen, no? En quin habitatge viuen, les condicions de l'habitatge. També doncs, hàbits familiars, no? Si el pare o la mare fuma o beu alcohol. I en quant a dades personals, doncs, serien més referents al nadó. Si entrem dintre del naixement, doncs aquí quan el nen porta el llibre de la sortida de l'hospital, doncs aquí podem ficar les setmanes de gestació, el tipus de part, la presentació, l'àpcar en el moment de néixer, el pes en el moment de néixer, la talla, el perímetre craneal i també doncs aquí és on te posem el resultat del cribratge tant precoç neonatal com el cribratge d'hipoacúsia. Aquest cribratge d'hipoacúsia neonatal s'està fent en els hospitals, doncs aquí podríem registrar si és normal o no. I aquest cribratge neonatal, doncs això ho registrarem en el moment que ens arribin els resultats a nosaltres, bueno, als pares que ens ho porten a nosaltres. També doncs, podem ficar dades referents a l'alimentació, si està en lactància materna o no, en aquest cas, perquè és un nen recent nascut. Vale? També podríem posar dades de la higiene, no? Potser aquí les dents no, però el nivell de genitals. I així, doncs, diferents dades, que a mesura que el nen es va fent més gran, doncs, podem anar registrant tant l'escolaritat com els esports que faci aquest nen. L'última pestanyeta, que ara està desactivada, que serien les activitats pendents, aquesta només s'activaria en el cas que un recient nascut fes la primera visita amb nosaltres passat els 25 dies. Doncs llavors ens activaria una pestanya per poder posar, en aquest cas, si té alguna alteració en el cor o a la pell o en els genitals, doncs ho registraríem aquí. I després, la pantalla del nen sa. Aquesta pantalla del nen sa és la que tant els pediatres com les infermeres de pediatria registren la revisió del nen. Per defecte, el programa ja et dona la revisió que creu que li toca, no? Però si ens trobem en una edat que està entre les dues revisions, sempre hem de triar la que considerem que ens vagi bé. També el programa ens permet tirar endavant, o ai, tirar endarrere, per visualitzar les anteriors revisions fetes. En aquest cas, com és un recent nascut, doncs no podem tirar enrere perquè és la primera visita. Llavors, està dividida en quatre parts. La primera part, que és on apuntem tot el que fa referència al desenvolupament del nen. En aquí doncs, apuntaríem, per exemple, que el nen pesa 3,5 kg. No? En el moment que canvio, ja em salta el percentil en el que està aquest nen. Llavors la talla, doncs 52, doncs també em salta el percentil. I després el perímetre craneal.
Si poséssim 15, per defecte, el mateix programa ens està indicant que aquest nen té una microcefàlia i automàticament s'enregistra aquí baix. Val? Si poséssim un percentil molt més gran, doncs ens indicaria macrocefàlia. És un avís que salta automàticament a observacions. I quan jo guardo, se m'activa automàticament les gràfiques de somatometria, vale? Per veure la curva d'aquest nen com va evolucionant. També a la part de sota doncs, podríem registrar tot el que fa referent a la taula de llevant, és la sociabilitat, la manipulació, el llenguatge, per exemple, el llenguatge, doncs, clar, aquest nen recent nascut no podrem avaluar en res, però més endavant, doncs, si un nen, en aquest cas serà normal, però si un nen és anormal, doncs, pots indicar, ara no està activat perquè és un nen recent nascut, però s'activaria en aquesta pestanyeta i tu podries ficar en què és anormal, no? Si un nen de conda 2 anys o 3 anys no emet, no parla, no? Doncs podríem especificar-ho. Aquí fa referència a salut mental, vale? Que aquí el que es reflexarien són si hi ha algun trastorn, no? El trastorn del son, o... però clar, això també són amb nens més grans. Eh? I després els factors de risc, en el qual tots aquests. Vale? Si totes aquestes variables són correctes, et permet clicar directament en aquest botó i ja et surt que tot és normal. Després aquí sota tenim l'alimentació. En aquest cas el nen doncs, posarem que té una lactància materna exclusiva. Doncs jo aniria a lactància materna, clicaria que als 0 mesos està només amb lactància materna. Si en comptes de lactància materna està amb lactància mixta, doncs clicaria aquí. I si en compte de lactància mixta està en llet adaptada 1, clicaria aquí. I així tots els mesos, mentre anem evolucionant, en el moment dels 4 mesos o 6 mesos que introduïm els cereals sense gluten, doncs el mateix, si l'introduïm als 5 mesos, doncs clicaria aquí. Ara no toca perquè no és l'edat del nen, però aniríem fent successivament i guardaríem. A la part central trobem el que són els cribratges. En aquest cas, doncs estan activats no durant tota l'edat de la infància, des de 0 fins als 14 anys, estan tots activats, sinó que es van apareixent o desactivant cribratges en funció de l'edat del nen. Com per exemple, a partir dels 8 anys apareixerà el Tanner, l'estadi de Tanner. Llavors, com funciona això? Doncs tu cliques, per exemple, a la pell, imagineu-vos un recent nascut pues que té una icterícia, pues acceptaries. I el programa automàticament ja t'envia a condicionants i problemes perquè registris aquest problema d'aquest nen. Vale? Llavors ho guardes i automàticament ja et queda registrat. I així amb tots. En el cas de que tots fossin correctes, pues igual que aquesta pantalla anterior, cliques aquí i totes surten correctes. Aquí sota trobem el que és el cribratge precoç neonatal i cribratge d'hipoacúsia neonatal, que també trobàvem a les dades generals. Aquí, doncs aquesta probablement ja tindrem el resultat, en aquest cas doncs posem que és normal, vale? I el de dalt, en la propera revisió, quan ens ho porti el pare, ja ho podrem registrar. Llavors, quan jo guardi, aquest, a la propera revisió, ja no sortirà. Vale? Quedarà pendent aquests. I en el cas que no registri res, a partir dels 6 mesos també desapareix d'aquesta pantalla. I per poder-ho consultar en algun moment o algunes properes revisions, hem d'anar a dades generals, a naixement, i en aquí doncs, trobem que se'ns ha passat el registre, eh? I és una manera de poder-ho consultar. Tornant a la pantalla del nen sa, per últim, ja queda aquest cantó d'aquí, que seria més a la zona d'infermeria, referent doncs, al Consell de Salut. Aquí aniríem a la pantalla de valoració d'infermeria i amb aquest icona aniríem a el que són el pla de cura d'infermeria, que per defecte també en el cas dels nens, a la pantalla d'intervencions doncs, es troben totes les que més habitualment es fan a la consulta de pediatria. Que en el cas que vingui amb una revisió i diguis que en aquest nen doncs, ja has fet una ajuda en l'alletament matern, doncs fas doble clic aquí i guardes.
i ja et queda registrada conforme aquesta intervenció l'has fet. Respecte al que hi ha aquí baix, doncs fa referència a l'alimentació, doncs si és correcta o no, a la cura del malic. Imagineu-vos que hi ha algun problema, doncs si cliqueu en aquí també, el programa et diu doncs, quins, d'alguna manera, quins consells li expliques a la mare, com ha de fer la cura, no? Dormir panxa en l'aire, els consells que li dones sobre la higiene i la postura a la mare. Si estan tots correctes, doncs també cliques aquí i tot et queda correcte. I a baix de tot és on escriuríem nosaltres doncs, totes les dades importants o rellevants de la revisió. Un cop jo guardo, és important sempre generar seguiment perquè tota aquesta informació es traspassi al curs clínic del pacient. Diem que sí i ja se'ns ha generat.